moltes gràcies per ser avui aquí, per acompanyar-nos en aquesta posada en marxa del cicle del meu clàssic en l'any 2016. És un cicle que vam començar l'any passat, ara repassava els diversos títols i el vam començar de fet el 2014 i hem passat ja una bona quantitat d'autors que el que els demanàvem des de la Institució de les Lletres Catalanes era, per tal de el nostre objectiu, la nostra missió és fomentar la visibilitat, el coneixement, la difusió de l'obra dels nostres autors. Però també ens sembla molt important poder parlar de la relació íntima que hi ha entre la lectura i l'escriptura, com els nostres autors, abans de ser autors, han estat lectors i reivindicar així la importància de la lectura i d'aquest anar, capbussar-se en les seves pròpies biblioteques personals i poder recuperar el que els proposem en aquest cicle, que és que ens parlin del seu clàssic. Òbviament mai no n'hi ha un, costa molt fer la tria i quan parlem de clàssic no parlem només, no posem cap constrenyiment ni pel que fa a èpoques ni a llengües. De vegades triem parlar d'un autor, de vegades triem parlar d'una obra en concret. És a dir, que és una invitació, en el fons, a que els nostres escriptors se'ns mostrin com a també prescriptors de lectura i mostrin de vegades quines són les fondalades de la seva pròpia trajectòria com a escriptors. I han passat per aquí des de Joan Francesc Mira, Maria Barbal, Jordi Coca, Carme Riera, Josefa Contijoc, Cèlia Sánchez Mústic, Margarida Aritzeta, Francesc Sarés, Lluís Anton Baulenes, Manel Baixauli, Isabel Clara Simó o Pere Rovira, que curiosament, com el nostre convidat d'aquesta tarda, també va triar Baudelaire. I no hem volgut tampoc dir, no, ja el tenim, ja l'hem fet. També ha passat en el cas de la Maria Barbal, que va venir a parlar de Rodoreda, i la Marta Pissarrodona, en aquest cicle d'enguany, també torna a triar a la Mercè Rodoreda. I per tant ens interessa més posar el focus en la figura del nostre escriptor i per tant observar des de la seva perspectiva quina és aquesta trajectòria de lectura. El Vicenç Pagès Jordà no necessita gaire presentacions. L'any passat va ser Premi Nacional de Cultura i abans d'haver estat Premi Nacional de Cultura això demostra una llarga trajectòria, tot i la seva joventut, i ha guanyat premis en diversos gèneres, sobretot en premis com el Sant Jordi de novel·la, el Premi Sant Joan de novel·la, però també el Mercè Rodoreda de contes, el Premi Creixell, que vol dir que són els seus lectors el que l'estan premiant. Per tant, acumula una llarga trajectòria amb obres que han resultat sempre sorprenents, que han gaudit del favor de la crítica, renovadores, i que per tant per nosaltres, a més, amb el vessant acadèmic, ell també ha estat professor de llengua i literatura i també fa classe a la universitat, participa en tallers d'escriptura, per tant, en aquest sentit, cobreix perfectament tots els vessants que nosaltres ens proposem en aquest cicle, que també aquest any tindran, com els deia, el 26 de maig la Marta Pessarrodona, el 7 de juliol l'Ada Castells, abans tindrem la Imma Monsó, que encara no se'ns ha decidit, el 22 de juny hi haurà l'Imma Monsó, però encara no ens ha dit quin clàssic, o després de l'estiu tindrem a Hilari de Cara, que parlarà sobre Quim Monzó, o la Núria Perpinyà, o el Joan Francesc Mira, que tancarà també el cicle parlant de Dante i de la Divina Comèdia. Per tant, els convido a que es fidelitzin al cicle del meu clàssic, que a més emetem també en streaming i després enregistrem perquè les persones que no hagin pogut venir després tinguin ocasió a través del portal de les Lletres Catalanes de recuperar-lo. El Vicenç ens parlarà de Baudelaire i hi ha hagut gent que li deia les flors del mal, i ell no parlaré de les flors del mal. Pere Rovira sí que com a traductor, a més, ell parlava en la seva doble faceta de poeta i de traductor, va parlar de les flors del mal de Baudelaire. La veritat és que Baudelaire és un d'aquests autors que molta gent reivindica com un de les veus profètiques de la modernitat literària, no només poètica, literària en general. De fet, el Vicenç m'ha dit que parlarà fonamentalment de la prosa de Baudelaire i de l'Esplin de París i ens parlarà els petits poemes en prosa, etc. Però la veritat és que quan parlem de Baudelaire és una figura tan enorme que no l'acabem d'exhaurir mai. Sempre que hi posem etiquetes, els poetes, n'hi ha que no es deixen etiquetar.
n'hi ha que són tan grans que resisteixen a cabre només amb una etiqueta. I Baudelaire és tingut com un dels pares, en aquest sentit, del simbolisme, i poèticament, i com un dels autors dins del romanticisme que reivindica aquesta modernitat, que incorpora categories estètiques que no havien format part i no eren objecte de reflexió literària. I com que el simbolisme és una construcció i el seu artífex n'és Paul Valéry explica en un dels seus articles parlant del simbolisme que una vegada explica una anècdota que Arago, que era un astrònom que treballava a l'Observatori de París, va rebre una visita reial de les Tulleries, que li van dir: vindrà aquí un representant reial, ensenya-li una mica tot això. I ell va agafar un telescopi que el tenia apuntant a una estrella en concret, i quan va arribar el visitant reial, seu, mira, observa el firmament i l'estrella que Arago li volia mostrar, i li diu a l'orella, Arago: és Sírius, senyor. I el visitant reial se'l mira i li diu: està vostè absolutament segur que és Sírius? És a dir, que podem etiquetar d'aquesta manera un objecte, que probablement és ell el que ha estat el seu objecte d'estudi, i això mateix ho utilitza Valéry per poder parlar de com en el firmament de les lletres franceses entre el 1860 i el 1900 apareix atomitzadament tot un conjunt d'estels que podem llegir com aquesta revolució simbolista que Baudelaire ja anuncia. Les flors del mal són en aquest sentit un dels evangelis moderns, això ens ho diu Joan Sales quan a La incerta glòria parla de llibres, li fa dir en el Soleràs llibres que són imprescindibles. Jo crec que tenir avui la ironia, la mirada lúcida i experta de Vicenç Pagès Jordà sobre Baudelaire i l'Esplint ens farà passar una molt bona estona i, per tant, moltes gràcies, Vicenç, i endavant. Molt bé, gràcies. Bé, gràcies per venir a tothom i especialment a dos editors de Baudelaire, com a mínim, entre el públic. Emili Olsina, que gràcies a ell vaig descobrir els textos de Baudelaire sobre Edgar Allan Poe a la llunyana editorial Fontamara, i Josep Lluc, que ha publicat Paradisos artificials i Les flors del mal, si no m'equivoco. I està bé que vinguin els editors també i els lectors. Jo parlaré com a lector, no parlaré ni com a professor ni com a escriptor. Com a lector, a vegades quan llegeixo autors més joves vol dir nascuts als anys 70 o 80, a vegades tinc la sensació que no els entenc. Tinc la sensació que... O sigui, no entenc les motivacions, no entenc per què fan aquelles coses, a vegades no entenc com parlen, cosa que a vegades em preocupa perquè penso, esclar, si no entenc els joves és que m'he fet vell, no? O no sintonitzo, o no estic en la ona o el que sigui. I en canvi, quan llegeixo Baudelaire, l'entenc, o tinc la sensació que l'entenc. No només l'entenc, sinó que trobo que és actual i que les coses que explica i que li passen i que escriu són vigents encara. I en canvi, a vegades, autors de fa mig segle estan absolutament periclitats i caducs i ja no tenen cap interès. I Baudelaire continua sent actual i, de fet, més que el meu clàssic, és el meu modern. És el meu modern perquè continua sent perfectament actual. Baudelaire era una persona que, si mireu les fotografies que s'han fet d'ell o els quadres, normalment sembla que està una mica enfadat, irritat, i de fet costa molt imaginar-se'l rient. La veritat és que no reia gaire, no era un home gaire alegre. En una carta a Madame Sabatier, quan semblava que podien fer alguna cosa junts, ell li va escriure: ets tan alegre que al teu costat patiria molt. Això ens dona ja una idea del seu humor. En els petits poemes en prosa
hi ha un poema que es titula Un facetiós, que és un home que va pel carrer content, i Baudelaire escriu que és un imbècil. És a dir, que no se sent gaire pròxim. De fet, té un article sobre el riure, que es titula L'essència del riure. Considera que riure és una degradació física i moral. I ho argumenta en el sentit que el paradís no es reia. I que en aquest sentit és una degradació, perquè hem passat a una fase inferior. De tota manera, hi ha documentades com a mínim 2 vegades que Baudelaire va riure i volia començar la xerrada o conferència, ponència, parlant d'aquestes 2 riallades de Baudelaire i també de 3 enrabiades. I em sembla que en el seu cas podríem dir que a la vida van ser 2 riallades i 3 enrabiades, o unes quantes més enrabiades i poques riallades més. També he d'advertir que només parlaré de la prosa, de la vida només parlaré d'aquests moments, i de la prosa parlaré sobretot dels petits poemes en prosa. Bé, l'any 1839, Baudelaire té 18 anys i està intern en el Lycée Louis le Grand, que va ser el primer institut de França. Està en el centre, podríem dir, de París, a prop de la Sorbona i del Panteó, i allà hi va estudiar Molière, Voltaire, Diderot, Marquès de Sade, i després d'ell Jean-Paul Sartre, Jacques Derrida. En aquest institut hi havia una disciplina pràcticament militar i només cal dir que hi havia calabossos a dins de l'institut. Llavors, una anècdota, imagineu Baudelaire als 18 anys, una situació molt habitual, un company, un alumne li dona un paper, una altra situació habitual, el professor s'acosta i li diu «Dóna'm aquest paper». Baudelaire no li vol donar el paper, Baudelaire es menja el paper. Primer trosseja el paper i després se'l menja. Això que ara seria digne d'un comentari en una sala de professors, el va dur davant del director de l'institut i el director li va dir què posava en el paper, cosa que segons tots els indicis Baudelaire no sabia. I llavors, davant d'aquesta pregunta de la qual no coneix la resposta, Baudelaire riu. No és un riure alegre, de bon humor, és el riure d'algú que sap que estan a punt d'expulsar-lo de l'institut perquè li fan una pregunta que ell no té idea de la resposta. És un riure de la impotència i de la por, també. I efectivament l'expulsen de l'institut i llavors comença una etapa de la seva vida, viu al barri llatí, li agrada molt sortir de nit i comença una etapa, diríem, de sexe i drogues, perquè llavors no existia el rock and roll, si hagués existit segurament també s'hi hauria dedicat. Està en un moment dolç, són els millors anys de la seva vida, perquè ell als 21 anys havia d'heretar una fortuna del seu pare. I per tant sabia que una fortuna vol dir 100.000 francs, que eren molts diners. De fet, tenia un germanastre que treballava i guanyava 2.000 francs l'any, i no tenia una mala feina, per tant, ell tenia com 50 anyades del seu germà que l'estaven esperant tan bon punt fes 21 anys. Per tant, no tenia gaire interès en treballar ni estudiar. De fet, era un nini, pràcticament. Bé, enrabiades. No, parlaré de la segona riallada. Passem a l'any 1864, té 43 anys, ell no ho sap però li en queden 3 de vida, està força malament, en aquells anys de disbauxa va agafar la sífilis, que tenia unes conseqüències tràgiques, duradores i molt desagradables, estava acostumat a estar malalt, l'opi i l'alcohol també havien fet estralls, se'l considerava un espia de l'Estat, la majoria dels escriptors es consideraven d'esquerra, ell el consideraven de dreta, reaccionari, en ell ja li estava bé,
i per alguna raó decideix guanyar-se la vida pronunciant conferències, cosa que no havia fet mai. De fet, no havia parlat en públic, no havia fet un acte públic en sa vida, i decideix convertir-se en conferenciant als 43 anys, que llavors era una edat ja avançada, i concretament a Bèlgica. Llavors se'n va a Bèlgica, li organitzen unes quantes conferències. A la primera llegeix un article, comença i va llegint, sense cap improvisació, sense cap flexió de veu, un article sobre el pintor Delacroix, no interactua gens amb el públic, llavors no existia el verb interactuar tampoc. La segona conferència que fa parla de Théophile Gautier, al qual venerava, i la conferència la pronuncia d'una manera que sembla una missa, perquè fa uns elogis tan desmesurats de Gautier que la gent no sap ben bé si se n'està rient o què, i molta gent se'n va. Bé, molta gent no, perquè no eren molts, però una part important de l'audiència se'n va. Clar, això ell ho veia i l'anava afectant. La seva tercera conferència a Bèlgica va versar sobre el haixix i l'opi. Tampoc sé si era un tema que interessés molt als belgues de l'any 1864. Allà es va posar nerviós, va balbucejar, li tremolava la veu, es va espantar, com aquell qui diu. Hi havia altres conferències previstes, es van suspendre, però ell en va organitzar una pel seu compte, per la qual hi havia unes expectatives molt elevades, hi havia molt de menjar i beure, i ell s'hi va presentar i hi havia molt poca gent. Era un fracàs de públic estrepitós. Ell, com sempre, va començar a llegir la seva conferència, que era la seva manera de conferenciar, i en un moment donat, com que va veure que hi havia tan poca gent, es va aixecar, va deixar de parlar i va començar a menjar i beure tot aquell bé de Déu de plats que estaven preparats, i és el segon moment de la seva vida que riu. O sigui, són dos riures a la defensiva davant d'una situació que no hi ha res a dir, evidentment. Vull dir, l'expulsen de l'institut i fracassa la seva última conferència, i davant d'aquest riure suposo que la gent, tant el director de l'institut com els belgues, no li troben cap gràcia, és a dir, no deuen saber de què riu Baudelaire, no? Són els dos moments de Baudelaire. Passem a tres enrabiades. N'he seleccionat tres, tot i que va tenir enrabiades durant gran part de la seva vida. La primera enrabiada va ser als 7 anys, la primera grossa. Ell tenia un pare que era un avi, pràcticament. Tenia 38 anys més que la seva mare. La seva mare tenia 20 i tants anys, el seu pare tenia 38 anys més, i era un pare avi, era tranquil, era dolç, era un gran lector, era una persona sensible, havia escrit poemes en llatí, i doncs, la imatge seria el pare i ell passejant per jardins de Luxemburg tranquil·lament. Era un pare, diguéssim, benèvol. Clar, aquest senyor es va morir i la seva mare, al cap de molt poc, va quedar embarassada. De manera que es va haver de casar a correcuita amb el pare, que de fet era un militar, es deia Opic, i per tant, als 7 anys, Baudelaire es troba que té un pare nou, militar, que, com és natural, li pren l'efecte de la seva mare, ell passa a ser una persona ja secundària, i a més és un home que som al segle XIX, els pares eren força repressius, no? Però aquest particularment, al ser padrastre i guanyar-se la vida reprimint, no era la persona que necessitava ell, no? És clar, aquest padrastre el va fer patir durant tota la seva vida. Es va morir el padrastre una mica abans que ell i també van ser uns anys bons. Però esclar, ell això no ho va assumir. Hi ha una anècdota curiosa, l'any 1848, quan hi ha les revolucions de París, curiosament l'encarregat de reprimir els revolucionaris és el seu pare, cosa que freudianament dona molt de sí, perquè hi ha una imatge de Baudelaire a dalt d'una barricada, empunyant el fusell, dient hem de fusellar el general Opic,
que era el seu pare. No? Tinc la sensació que aquí va riure també, però no està demostrat. Però és un moment molt simbòlic. Matar el pare literalment, però a més és el repressor de la revolució. Sí, és impressionant. És un gran moment. Finalment, quan té 21 anys, Baudelaire hereta 100.000 francs i és un de les despeses en diners més ràpides, perquè en 2 anys es gasta uns 50.000 francs. És una bogeria, és una fortuna. Es gasta la meitat de la seva herència. Aquesta sí que és l'època bona, convida a tothom, tot és festa, tot és alegria, disbauxa. Esclar, el pare, el padastre, això ho veu amb una certa reticència i aconsegueixen nomenar un notari que s'encarregarà de controlar-li les despeses tota la vida i passa a tenir una renda de 200 francs al mes, que era sobrada per viure sense treballar, però és que ell devia tants diners que tota la vida va estar endeutat. I com que no va treballar mai, l'enrabiada va ser majúscula, perquè ell encara li quedaven 50.000 francs, en devia molt menys de 50.000, i 200 al mes era una minúcia. De manera que va detestar molt el pare i el notari aquest durant tota la seva vida. Després, el 1857, ell ja té 36 anys, i es publiquen Les flors del mal, que ell considera que és la seva gran obra. És una obra força escandalosa, vull dir, hi ha satanisme, assassinats, hi ha tot de moments considerats immorals. El porten a judici, ell està molt tranquil, perquè a la novel·la Madame Bovary havia estat jutjada per la mateixa sala, pel mateix jutge, i l'havien salvat. Però, esclar, si compareu Madame Bovary i Les flors del mal, no té res a veure. A més, hi va haver una certa campanya periodística contra d'ell. Finalment el van condemnar, va haver de pagar una multa per aquest llibre, li van censurar uns quants poemes i va agafar una enrabiada tan considerable que de fet ja no va escriure més poesia. La poesia es va acabar. Cosa que ens va bé perquè va començar amb els poemes en prosa, que havia començat a escriure però llavors ja es van convertir en un projecte seriós. Va ser poc després d'aquesta condemna que va escriure una frase: «Necessito la venjança com un home cansat necessita un bany». Bé, pel que fa a la prosa, primer he de dir que no era un escriptor d'aquests màgics que quan li diuen «com ho fas per escriure?» deia «em surt així». No era «em surt així». No era la inspiració, no era aquestes fantasmades de pseudoromàntic. De fet, ell estava molt a prop del romanticisme. Victor Hugo era el seu referent, però mai es va creure aquestes fantasmades de «em surt així i no sé com em surt». Ell sabia perfectament com li sortia, era molt treballador, tot i que es produïa poc, és un dels paradoxes de la seva existència, i volia parlar de 3 obres. Primer, el 1846 escriu Consells als joves escriptors, cosa que està molt bé si no fos que tenia 25 anys i no havia publicat res. Què vol dir Consells als joves escriptors? Parla com si tingués una experiència dilatada, tenia experiència zero. Va publicar 3 llibres de la seva vida i en aquella època no n'havia publicat cap. Però realment són consells que val la pena tenir en compte. Un dels consells que diu és no critiqueu els autors populars, sinó que intenteu tenir en el vostre àmbit el talent que ells tenen en el seu, cosa que trobo molt raonable. Perquè l'odi és un licor preciós i no s'ha de malbaratar. Diu, cal ser avar de l'odi. L'odi no es pot malgastar amb qualsevol xitxarel·lo que no escrigui bé. Tot això trobo que als 25 anys ja tenia una manera de veure el món que val la pena tenir en compte. El 1863 publica un article força llarg que es titula El pintor de la vida moderna,
que inspira el títol d'aquesta conferència, que és l'escriptor de la vida moderna. Perquè ell, quan parla de com creu ell que s'ha de pintar, podem entendre que està parlant de com creu ell que s'ha d'escriure. Ell diu que l'artista és com un convalescent que fa dies que no pot sortir de casa seva i que surt al carrer, i per tant tot és nou, tot li agrada, té una curiositat inesgotable, s'assembla a la curiositat de l'infant, que tot és nou, tot l'absorbeix, i també a la de l'embriac. Artista, infant i embriac coincideixen en aquestes ganes de novetat. Per això diu que el geni és la infància recuperada. També diu que s'ha d'evitar caure en el ridícul, que també és un consell important. Ell es fixa en aquella època, quan va veure quadres, que molts pintors pinten coses que ja no existeixen. Pinten sants, pinten ermitans, pinten escenes de la vida de l'Odissea, per exemple, i ell, esclar, ell diu que s'ha de pintar el que està passant ara. Diu que quan veiem una pintura de fa 100 anys o 200 o 300, tot és harmoniós, perquè tant la manera de pintar com el vestit, com el pentinat, com el somriure, són propis d'aquella època. Això està molt ben vist. Somriure va canviant, segons l'època, i la manera de moure's també va canviant. I que quan els pintors antics pintaven el que tenien al seu voltant, i en canvi els pintors del segle XIX pintaven el que pintaven els antics, cosa que és tramposa. Diu que s'ha d'estudiar els antics, però per identificar la bellesa del present. I diu que tota modernitat aspira a esdevenir antiguitat. Per això seria un clàssic modern. També diu que s'ha de buscar l'originalitat i no l'aprovació. En aquest sentit, com que no va tenir gaire aprovació, podem dir que va fer el que havia de fer. En aquest article del pintor de la vida moderna hi ha un fragment dedicat al maquillatge, que trobo que és molt actual, perquè ell, per començar, diu que això que la naturalesa és bona i la civilització és dolenta, que això s'ho van inventar al segle XVIII i que és mentida. Que la naturalesa el que ha creat és l'antropofàgia, la violència i el parricidi, i que en canvi la civilització és el que ha creat la religió, la filosofia, i que la bondat s'aprèn. Diu que som naturalment dolents i que aprenem a ser bons, i que per tant buscar la naturalesa no ens farà bons, sinó que ens farà pitjor. D'aquí va parar el maquillatge, perquè bé, primer parla de la moda, fa una gran defensa de la moda, que és molt actual també, perquè diu que la moda és un símptoma del gust per l'ideal que ha de prevaler per sobre de tot el que és groller i immund, i el maquillatge no existeix per semblar naturals, no, existeix per semblar més artificials, que és el que li agrada. I concretament fa una gran defensa del llapis d'ull. Textualment diu: el marc negre fa la mirada més profunda i més singular, dona a l'ull una aparença més decidida de finestra oberta a l'infinit. Baudelaire com a gran defensor del llapis d'ull, perquè ressalta l'artifici. I en aquest sentit també podíem aplicar-ho això a la literatura. La bona literatura no és la que vol ser natural, que pot ser infecta, sinó la que vol ser artificiosa, treballada i que hi dona voltes. Amb això arribem a Esplint de París, subtitulat Petits poemes en prosa, que és la que jo trobo la seva obra més moderna. Perquè Les flors del mal, tot i que hi ha satanisme i violacions i assassinat, la forma és una forma que és la de sempre. Les rimes fins i tot poden sonar una mica carrinclones. La gent que va buscar Les flors del mal a veure aquell Baudelaire censurat, qualsevol cançoneta de la ràdio és molt més trencadora.
Però, en canvi, amb els poemes en prosa s'inventa un gènere nou, que és el que segurament toca fer davant de la novetat. Ho titula Splin de París. Splin en anglès és la melsa, que és una part del cos que, segons els grecs, segrega la bilis negra. I la bilis negra és la melanconia. I, per tant, són quaderns melancònics. La melanconia, en principi, no és la tristesa, ni és la depressió, encara menys. La melanconia és una tristesa vaga, profunda, permanent, que no depèn de cap fenomen exterior i que es vincula molt a la creació. Els melancònics tenen una naturalesa dotada per la creació espiritual, havia dit Aristòtil ja. Hi ha una mena de dolor d'existir abstracte, no perquè t'hagi succeït cap cosa concreta, que jo diria que això també és molt actual i també és molt modern, està molt vinculat al negre, a l'humor negre. L'humor negre és l'humor que s'agrega a la melsa i que és el que ens fa melancònics, i això pot explicar que Baudelaire tingués predilecció pel color negre i que d'una manera una mica lleugera diguem que té humor negre, en el sentit que és un humor que no fa riure, és un humor melancònic. Els textos de Splin de París els publica durant els seus últims 10 anys útils, podríem dir. Els escriu i els publica durant els seus últims anys, per tant, és la seva última obra. Es va publicar pòstumament, uns quants els va publicar en premsa i uns quants van restar inèdits i tenia una sèrie de projectes que no va poder dur a terme. Per tant, el fracàs judicial de les Flors del Mal va propiciar aquest nou gènere. Ell, com que fa una literatura molt autoconscient, parla repetidament del que està fent. No és que li surti, sinó que té molt clar el que vol fer. I el que diu també és molt modern. Diu que els petits poemes en prosa volen ser penetrants i lleugers, que és tota una poètica, trobo molt actual, ser penetrant i alhora ser lleuger, em sembla que és el que voldríem molts. Diu que parla de coses vistes, si us sona Pla, no és casualitat, Pla era un baudelairià convençut i podria ser que hagués agafat aquest nom d'aquest text on Baudelaire parla del que vol fer. Comparant amb les Flors del Mal, els temes són semblants, però justament la manca de rima i la manca de metre li dona molta més llibertat i molt més humor. Una altra de les coses que va dir sobre els poemes en prosa és que volia associar la tendresa amb l'odi, també és una poètica que subscriuria molta gent, i una altra definició molt moderna deia que eren bagateles laborioses que exigeixen un bon humor constant, entre parèntesi, necessari també per tractar temes tristos. Tot això és el que ell va dir sobre el que estava fent. Per què en diu petits poemes en prosa? Petit, jo suposo que vol dir breu. També estem en una època de grans odes interminables. Són breus, en prosa està clar, i poesia en el sentit que no diu el que ja coneixem, no diu tòpics, sinó que intenta dir coses noves i també amb un llenguatge nou que de fet no rima, però sí que té una música. Els poemes en prosa són molt variats, a vegades són contradictoris, no semblen escrits tot per la mateixa persona, això ara en podíem dir dissolució del jo o altres coses d'aquest estil, però no hi ha una recerca de coherència, sinó que a vegades és egoista i al cap d'unes pàgines critica l'egoisme, es contradiu d'una manera força clara. I cada poema té una forma nova, a vegades s'assemblen al conte, a vegades es poden semblar a l'acudit, la reflexió filosòfica, un apunt del natural, de vegades comença d'una manera i acaba de l'altra. No té una estructura, sinó que té una
té una afluència. Tampoc són textos concloents, sinó que admeten diferents interpretacions. A vegades sembla propi d'algú que està mig adormit, que està somiant, o que ha pres l'Audanum, per exemple. A vegades són fantasiosos, a vegades són llegendaris, a vegades sembla un acudit. Parla de temes que tampoc eren propis de la literatura de l'època, la sordidesa, el mal. París és curiós perquè és molt difícil reconèixer París a l'Esplint de París, perquè no hi ha cap descripció, no és costumista, no hi ha cap descripció de cap carrer que pugui reconèixer, no hi ha cap racó parisienc, justament no és aquesta cosa tan caduca del raconet de París, sinó que el que passa a París podria passar a qualsevol ciutat moderna. Té un punt d'abstracte. I qualsevol tema li serveix per fer un text, pot ser també el dolor, pot ser la tristesa o pot ser la malenconia. Aquests poemes en prosa cada vegada ens agraden més, perquè inicialment Baudelaire era l'autor de Les flors del mal, però de mica en mica s'han anat descobrint aquests poemes que, insisteixo, són pòstums, i jo diria que han aguantat millor el pas del temps. Fa anys es deia que eren els esborranys de Les flors del mal, perquè a vegades és el mateix tema tocat de diferents maneres, però esclar, molts són posteriors a Les flors del mal, per tant és molt difícil que siguin els esborranys. I ell mateix deia en una carta que eren com dues maneres d'escriure diferents, i evidentment se sentia molt més lliure en el poemes en prosa, perquè quan tu penses en Baudelaire com a transgressor i com a revolucionari, fent aquells poemes que tot està al seu lloc és una mica contradictori. I en canvi els poemes en prosa s'adiuen molt més amb la llibertat dels temes i de la manera d'entendre'ls. Tampoc és un recull amb una arquitectura, amb una estructura inamovible, sinó que es pot començar per qualsevol banda. No hi ha una progressió, tampoc, i dona molt. És com una ciutat que hi pots anar per diferents carrers, t'hi pots acostar, pots fer diferents itineraris, pots rellegir, perquè no hi ha un creixement tampoc, no hi ha una persona que vegis que es va definint, que no madura en absolut, no progressa. I això també és molt modern. Critica la mandra, ell que era un dels grans mandrosos també de la seva època. Pot enfadar-se el personatge amb una noia que menysprea els pobres i després pot fer un text on diu que s'ha d'apallissar els pobres. De fet, apallissa un pobre, però d'aquesta manera aconsegueix que el pobre es desperti i després ell és apallissat pel pobre, cosa que li agrada molt perquè l'ha despertat, podríem dir. No és estrany que a Nietzsche li agradés Baudelaire, perquè és força baudelerià tot plegat. Hi ha un parell de frases que val la pena llegir. Una diu: aquesta vida és un hospital on cada malalt està posseït pel desig de canviar de llit. És força definitiu. Perquè els viatges sempre el van cansar. Llavors ell tenia aquesta visió que en realitat som malalts que canviem de llit. No és això viatjar. I potser el més conegut és el de cal estar sempre embriac, potser ara diríem borratxo. Cal estar sempre embriac. Tot consisteix en això, és l'única qüestió. Per no sentir l'horrible pes del temps que us eslloma i us corba vers la terra, cal embriagar-se sense treva. Però de què? De vi, de poesia o de virtut? Al vostre gust, però embriagueu-vos. De vi, de poesia o de virtut? És difícil afegir alguna altra cosa. L'únic que puc afegir són els últims textos que va escriure abans de morir, que evidentment no va publicar mai en vida. Són textos fragmentaris,
a vegades incoherents, a vegades molt profètics. Moltes vegades són els textos que són citats. Normalment de Baudelaire se cita alguna frase dels poemes en prosa, com les que he llegit ara, o algunes d'aquestes que són dels últims 3 anys de vida, quan estava ja molt malalt. Per exemple, són frases molt curtes, pràcticament són tuits, per entendre'ns. Vull dir, té una capacitat de condensació que si llegiu les coses que s'escrivien a l'època, que eren pesades i carrinclones, inacabables i formulàries, això és aigua fresca. Què és l'art? Prostitució. Ja està, s'ha acabat. Molts amics, molts guants. S'entén que no li agradaven gaire els amics, perquè volia dir que, com des de tocar la mà, es posava el guant. Després en té un que és una mica més llarg, serien 3 tuits aproximadament, que parla del que és la bellesa i que és tremendament actual. Diu, els aires encantadors i que constitueixen la bellesa, en ve alta, sempre, són l'aire fastiguejat. És a dir, si ara agafeu una revista de moda, és exactament això. Quina cara posa la gent a les revistes? L'aire fastiguejat, l'aire dominant, l'aire avorrit, l'aire voluntariós, també, l'aire evaporat, l'aire malvat, l'aire desvergonyit, l'aire malalt, l'aire fred, l'aire felí, l'infantilisme, l'aire entotsolat, indolent i maliciós barrejats, que està descrivint el que passa a la Rambla en aquests moments. També és, jo no sé si és presimbolista o si és preavantguardista, perquè, per exemple, també escriu el que hi ha d'embriagador en el mal gust és el plaer aristocràtic de disgustar, que això sembla del segle XX, el plaer aristocràtic de disgustar. Allò que no és lleugerament deforme té un aire insensible, d'on es desprèn que la irregularitat, és a dir, l'inesperat, la sorpresa, l'esturament, són una part essencial i la característica de la bellesa. S'avança a la bellesa asimètrica, que és la que coneixem. He cultivat la meva histèria amb joia i terror. Podem dir que no és postureig, realment, era això. Clar, és fàcil dir-ho, quan coneixem la seva vida realment va ser molt desgraciat i no és que ho faci veure. El dandi ha d'aspirar a ser sublim sense interrupció. Ha de viure i dormir davant un mirall. Viure i dormir. Dormir davant un mirall ja és un cert nivell de narcisisme. Ser un home útil m'ha semblat sempre horrorós. Les nacions només tenen grans homes malgrat elles. L'heroi de debò es diverteix sol. També podeu dir que és defensiu tot això, però... El que resulta molest de l'amor és que es tracta d'un crim on no podem prescindir d'un còmplice. No sé d'on ve la paraula avantguarda referida a l'avantguarda, però sospito que ve d'una de les frases d'aquesta època, perquè diu, per afegir a les metàfores militars, els poetes de combat, els literats d'avantguarda. Més clar impossible. Els literats d'avantguarda. Es va morir el 1867. Ningú parlava d'avantguardes, llavors. 3 frases, 3 tuits finals. Només hi ha 3 éssers respectables, el sacerdot, el guerrer, el poeta. Saber, matar, crear. Força definitiu. Un altre. Personalment trobo que és la més bèstia que va escriure, a veure si esteu d'acord. La pederàstia és l'únic vincle que té la magistratura amb la humanitat. Trobo que en poques paraules és difícil dir la més grossa. I l'última, i més simpàtica i també molt actual, sigues sempre poeta, fins i tot en prosa. Això em sembla que és
un desideratum que... És a dir, que la majoria de les seves idees sobre escriure són perfectament actuals i molt més actuals que les de fa 40 anys, 50 anys. Hi ha com una època fosca, com l'edat mitjana, tenim una època de repeticions i de fórmules, però quan llegeixes aquest tome tens la sensació que això és molt més actual que molts dels llibres que estan ara a les llibreries. I així s'acaba. Gràcies. Ja que ha dit que Baudelaire era un tuitaire avant la lettre, jo he mirat d'anar-los fent, i ara és el torn de, si hi ha algú d'entre el públic que li vol fer alguna pregunta, aquest viatge per l'Esplin de París i del Baudelaire entre enrabiades i somriures i els que ens has arrencat a nosaltres. Endavant. Jo soc un entusiasta de Baudelaire, però m'han dit moltes vegades que no d'una cosa, a veure si vostè em pot dir que sí. O sigui, de l'Esplin de París, el primer poema aquell de l'estrany, aquest desarrelament que no estima ningú, jo el veig que ha influït altres autors. Per exemple, el mateix Camus, quan fa l'estrany, que també hi ha una espècie de desarrelament, però aquest no l'he llegit. Vaig veure una petita novel·leta de la François Sagan que utilitzava els 4 primers versos d'ell en la portada. Suposo que també hi devia tenir una relació. Mercès. Home, Baudelaire amb el temps ja ha passat a ser estudiat als instituts de França, se'l llegeixen, fan comentaris de text i per tant ja s'ha convertit en una persona molt familiar. André Compagnon, en un llibre que es va publicar fa poc, que es deia 35 o 33 nits amb Baudelaire, que ell el va descobrir a l'escola, li van fer llegir a l'escola. I per tant, clar, per nosaltres encara té un punt d'anar-lo a buscar, perquè a mi no m'han fet llegir mai Baudelaire a l'escola, vull dir que encara té un punt d'autodescobriment, no? Però François Sagan segurament ja se'l va trobar com nosaltres ens trobem Ausiàs Marc. No s'entén el currículum francès sense Baudelaire. Sí, passa que... Clar, el primer poema en prosa són 8 o 9 línies, pràcticament tens tot l'estranger de Camí el tens allà. La idea de l'estranyament, que és molt... La idea mateixa de l'estranyament és molt present. Sí, Sí. Jo la veritat és que han sigut tants els suggeriments, les coses. Mentre anaves parlant pensava que era molt interessant veure la relació entre les flors del mal i l'Esplin, en aquest sentit, que tu has esmentat, de si era anterior o no. Quan parlem del trencament de la poesia simbolista, moderna, baudelariana, amb els paràmetres de la poesia clàssica, jo poso sempre d'exemple la Carronya, que és brutal i que en la nostra literatura, en particular catalana, ha influït. Per exemple, Gabriel Ferrater, que fa servir la imatge del brutal del final de la Carronya, quan ell es carrega tots els tòpics sortint a passejar amb la seva estimada, com si fos un passeig bucòlic habitual, i el que es troben en lloc de collir floretes és una carronya en descomposició. I aleshores descriu amb tot luxe de detalls, vull dir que és mimètic, absolutament mimètic, i després arriba un moment, al final, que li diu: tu, estimada meva, sol de la meva vida, et fa servir tots els tòpics, seràs igual que aquesta carronya. Dius, com a declaració amorosa és espectacular, i llavors diu: digues als cucs que a petons et devoraran, que jo vaig guardar l'essència dels nostres descompostos amors. Aquesta idea de que l'escriptura encara salva, i de fet encara el salva, que només hagi publicat 3 llibres i sigui una veu imprescindible de la literatura no només europea, sinó de la modernitat, és espectacular. De fet, les flors del mal jo diria que és més esgarrifós que els poemes en prosa,
tot és més vaga allà, més general, però a les flors del mal a vegades hi ha aquelles descripcions del fibló que entra, tot allò són més tranquils els poemes en prosa. És com si, tu abans has parlat una mica de la forma, és com si el fet de que fossin sonets els hagués de dinamitar des de dins amb el contingut, justament perquè la forma és aparentment clàssica. En canvi, els poemes en prosa, justament perquè la forma ja és una reivindicació de la no forma o d'una altra forma, llavors pot tenir un to potser més de reflexió, no? És que se'l veu que no pateix tant, perquè de fet, de les flors del mal n'hi ha alguna en llatí, que és clar, quan dius ara llegiré això tan trencador, és llatí, directament, que el seu pare, el de debò, ja feia poemes en llatí, no? I de fet en l'institut, aquest institut militar que anava, ja escrivia poemes en llatí. I en aquest sentit, clar, és un trencament relatiu, perquè simplement agafa la mateixa forma, la mateixa llengua i un to semblant, només que parla de coses diferents. Però els poemes en prosa flueixen d'una manera molt més natural. Fa la sensació que no patia tant, perquè de fet sempre va dir que li costava molt escriure, no tenia facilitat per escriure, i gran part de les cartes a la seva mare doncs explica que li costa, que té problemes, i de fet més o menys s'ha calculat que tota la seva obra era el que escrivia Victor Hugo cada any. Cada any Victor Hugo era una màquina. I esclar, i Baudelaire li costava, i era un gran teòric del treball, i en els últims textos diu que el treball és l'únic que ens pot salvar, i que és... De fet, diu que és molt més divertit, costa una mica d'entendre, però té un d'aquests aforismes que diu cal treballar, si no per gust, si més no per desesperació, ja que si ho analitzem bé, atenció, treballar és menys avorrit que divertir-se. Això ho podríem posar tots en el nostre lloc de treball. Treballar és menys avorrit que divertir-se, perquè això, la diversió, si és obligatòria, es converteix en una rutina més o menys lúdica. Després té una altra frase que també m'agrada molt, que la vinculo en aquesta, que diu la joventut és un sacerdoci, que normalment els joves no l'entenen quan els hi dic, no? És un sacerdoci en el sentit que també hi ha una litúrgia, hi ha una casulla, hi ha totes unes coses que quan tu mires des de fora dius quina mandra ara fer tot això. Clar, has de sortir a unes determinades hores, no pots tornar abans d'una hora perquè és un desastre, has de consumir... Dius, ostres, això no és la llibertat, no? La llibertat és diferent, no? I esclar, ell que s'havia divertit molt d'una manera metòdica i amb una gran inversió, clar, diu, treballar és menys avorrit que divertir-se. Ho diu Baudelaire que... Però en realitat o no treballava tant com deia o li costava molt realment, perquè jo diria que és dels escriptors que ha escrit més sobre el treball. Victor Hugo treballava i Baudelaire escrivia sobre el treball. Llavors, clar, és la diferència. El Josep? Sí, és que com que ho estem emetent, si és per... Gràcies. Jo volia preguntar pels dietaris, perquè Baudelaire tinc entès que va mantenir uns diaris que es van publicar i que no conec, i era per saber, si ho sabeu, quina diferència hi ha entre els diaris i aquests textos últims. És a dir, fins a quin punt aquests apunts són gaire diferents dels seus apunts de diari. Fins a quin punt els apunts de diari són poemes en prosa o no. Jo l'únic dietari que conec són aquests últims, perquè d'ell s'ha publicat la correspondència. Exacte. Hi ha correspondència, que és abundant, després hi ha els llibres que va publicar, i de manera pòstuma hi ha l'Esplin i aquests, no sé si són dietaris, que són 3, Higiene, Fusé i Mon cœur mes amis, i
que no acaben de ser textos llargs, perquè te l'has d'imaginar malalt, te l'has d'imaginar viatjant, i llavors és tot molt fragmentari, però potser no com a poètica, sinó per necessitat, no? Perquè va acabar que no podia fer gaire res. Però Estava ja molt malalt. uns dietaris allò seriosos i regulars, que jo sàpiga... No, crec que es tracta exactament d'això. És això. És que em sembla que que tu et refereixes al Mon cœur mis nu, que em sembla que és aquesta... De tota manera, ara mentre us deia em venia al cap, crec que Pichot en aquella superbiografia que va publicar fa uns anys, sí que citava com de carnets de treball, que pot ser que hi hagi alguna documentació esparsa, però no ben bé com a dietaris, el que imaginem nosaltres quan parlem de dietaris. És que això contradiria la seva Plan incapacitat Gibaldone. de treballar de manera regular, perquè un dietari, vulguis o no, t'hi has de posar, però ell no s'hi posava. No, crec que és exactament això. Jo crec que és el Mon cœur mis nu, que és un text brutal. A més, ja estava molt malalt, ell també. Fins i tot hi ha frases que no s'entenen, que està dislocat allò. I de fet sempre va dibuixar, i a vegades aquests dietaris es publiquen amb els dibuixos que tenen una certa gràcia. I evidentment de tant en tant es dibuixava a ell, i era molt cruel quan es dibuixava a si mateix. O sigui, els seus dibuixos més cruels són els que va fer ell, no els altres. I no reia mai, evidentment. Això ha quedat clar. Sí. Molt bé. No sé si hi ha cap altra pregunta. Bé, doncs jo crec que, com ja prevèiem, ha estat una xerrada ben interessant. Moltíssimes gràcies, Vicenç, i a tots vostès. Els emplaço el dia 26 de maig, que Marta Pessarrodona ens parlarà de la seva Mercè Rodoreda. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies.